Avui podem dir que el cas està tancat definitivament per vostè o encara hi ha incertesa sobre possibles recursos o interpretacions judicials? Ho dic perquè hem vist la seva reflexió a Instagram sobre si aquesta amnistia seria la definitiva. Té dubtes sobre que la llei es pugui aplicar sense entrebancs a la seva persona? Sí, perquè, com estàvem dient, justament aquest és un cas que l'any 2021 ja es va arxivar, que es va sobreseir el cas i va ser després l'any 20 que a iniciativa del fiscal el Tribunal Suprem va reobrir la causa i per tant van tornar a intentar investigar i obrir aquest cas i ha sigut ara l'any 25 que finalment es dona per tancat. Hi havia uns dies, quan vam sortir la notícia, hi havia dies perquè el fiscal encara pogués tornar en aquest cas a apel·lar i que es tornés a obrir el cas i no es tanqués d'aquesta manera, però ara ja han passat els dies i no ens consta, almenys de moment, que hi hagi hagut aquesta apel·lació i per tant esperem que el puguem donar per tancat definitivament.